Zaneta i Albaida. En el Zaneta i Albaida. En el Palomar i el Va passar la guerra a tranques i barranques. Nosaltres tenim una abuela que això era un fenomen, perquè era una persona molt això. Ella era fill d'Agres i s'anàvem a Agres a buscar bala. Ma abuela se'n va vindre així dos germanes, ella i una germana, que era Alejandra, i ma abuela li diu Madalena. I se'n va vindre així a viure. I resulta servir que ella va anar a casa la marquesa, que era marquès, però el títol el va dir un germà, perquè ella era xica i no li tocava. I vivíem aquí en la casa de la marquesa al costat. I la marquesa no entenia el valencià i ma abuela no entenia el castellà i era un desastre. I ella calculava més o menys el que li dia i un dia li diu Magdalena, saca les cames al balcó. I ella es va sentar en el balcó i penjant en el carrer les cames i passa sa abuela, suposem l'abuela de Sergio, una de les dones que beveren, però va dir Madalena, què fa vostè ahir? En el balcó les cames penjant. La marquesita, que m'ha dit que caga les cames al balcó, diu, Madalena, si és que t'he de treure les mantes perquè s'airegen així. Alça diu, pues haver-me dit, perquè no m'havia dit ni quant de temps havia d'estar així. I així moltes coses va fer ma abuela, però va criar molts fills. A vegades quan conten aquestes anècdotes i dic, això no és un xiste, això és verídic. Ell que li dia, anava un xavo i trae una escoba, i ell, com l'escoleta estava en el mateix carrer, doncs entrava i li diu, Madalena, vostè on va? Diu, doncs mira, filla meva, que la marquesita m'ha enviat a escola, però no m'ha dit si el xavo l'ha de donar a tu o és per comprar alguna cosa per xiquet. No li haurà dit una escoba? Això m'ha dit l'escola, és una granera. Diu, me caguen els collons, perquè ella sempre estava dient així, me caguen els collons, i per què no em diu una granera? Així te'n diria 2000 anècdotes d'ella. En el Zaneta i Albaida.